Hola, prínceps. Mira, ara que ja tenim totes les cebes a punt, tant la de l'amanida com les potxades, a veure, mare, quines receptes ens has preparat per poder-les fer servir? I jo hi havia preparat sardines, perquè aprofitant que ara comença el temps de la sardina i durant tot l'estiu, aprofitant que en poden menjar els nens perquè els hi trobarem tota l'espina, és barata i no fa mala olor a la cuina de la manera que la farem. Molt bé. Primer parlem de netejar-les, que normalment ja ho fa la peixateria, però si no, ensenya'ls-hi, sisplau, com ho netegem. Es treu el cap Es treu l'espina, i llavors aquí amb el dit, amb molt de cuidar, no? traiem tota l'espina i ben rentada perquè marxi l'escata i marxi tot. Llavors, una vegada ja tenim les sardines netes, ja anem a fer la recepta. Les posem en una cassola d'aquestes o en una paella de les de fer paelles petites. Totes amb la cua enrere. Vinga. Continuem amb això, és barat, no fa mala olor. I com que no hi ha espina, en poden menjar els nens. Però és important que la rentin per les escates. Sí, perquè si no la rentem bé, l'escata es troba i llavors fa angúnia. Aquí posarem sal, pebre, pa ratllat. Una mica de ceba. Sí, bastanta, quasi tota la ceba al mig. Hi ha una cosa que no n'hem parlat encara, perquè ja hi ha un moment que la farem, que és sempre tenir un biberó ple d'all i julivert amb oli. Dura molt de temps a la nevera i ens soluciona de tot. Per exemple, ara aquí m'hi has de posar vinagre. Una mica de vinagre. Una mica de vinagre. També si teniu de jerez, ben bo. Sí, una mica més, I aquest oli? I oli normal? No. Sense. Tal com queda, aquest plat va 8 minuts al forn. Bueno, mare, em sembla que això ja està a punt, Farem molt de peix blau en aquesta temporada, perquè és el temps, perquè està molt bé de preu, perquè va molt bé, posa'ls-hi totes, Sí. perquè va bé per la salut. També els recordarem com fer l'escabetx, que igual tothom ho sap. Bueno, farem recordatori. Ara, de moment, les sardines boníssimes i al punt. I que tinguin bon profit.